vull fer con tanta intenció. El Festival El Mini 2018 ja és aquí. Des d'avui fins diumenge, l'esdeveniment compta amb prop d'una vintena de concerts repartits en una desena d'espais de la ciutat. Indie rock, post-rock, rock alternatiu, indie pop i altres estils musicals completaran una programació per a tots els gustos. Els caps de cartell són Viva Suecia, Newman i la Bien Querida, perquè ara estan en un moment dolç dintre del món indie a nivell estatal, i són doncs, grups que porten molt de moviment, molt seguiment, i que són concerts ja esperats aquí a Olot i en el Mini. També destacar el concert d'uns històrics que venen des de Granada, com són la Lagartija Nik, amb el seu potent flamenc rock, que també pot ser un concert doncs, per disfrutar. Els concerts d'Estar per casa d'Amazoni, La Bien Querida i Pau Ballbé ja han esgotat entrades. Tenim esgotats els d'Amazoni, La Bien Querida I Pau Ballbé. A més, aquests estan esgotats ja fa des d'abans de Nadal, pràcticament. Uh-huh. I llavors en tenim algun que quasi bé el tenim esgotat, com el de Newman, l'Orfeo, demà divendres, o el de Viva Suècia de dissabte al Turín a la nit. Aquests queden poquetes entrades, o sigui que, però bueno, pensem que d'aquí poques hores o demà mateix estaran esgotats aquests dos també. Newman portarà el seu gènere shoegaze i post-rock divendres a l'Orfeo Popular Olotí. Per la seva banda, Viva Suècia actuarà a la Sala del Turín aquest dissabte a 11:15 de la nit amb els seus aires d'indie rock. Tota la programació es pot consultar a la web www.elmini.net, on també es poden adquirir les entrades.